El maltractament de la gent gran és un fenomen que, malgrat que està a la nostra societat, moltes vegades queda invisibilitzat. I això és així perquè són persones indefenses i vulnerables que moltes vegades no poden exercir els seus drets. Els seus drets que, malgrat que la Unió Europea té competències limitades en la matèria, sí que s'ha anat integrant al llarg del procés de construcció del projecte comú. Això ho posa de manifest, per exemple, que dins el Tractat de Funcionament de la Unió Europea tenim un article que protegeix els drets de les persones a tenir una vida digna, fet que també es reconeix a la Carta dels Drets Fonamentals, que també especifica la necessitat de cuidar dels nostres majors. Per altra banda, i més actualment, podem dir que una de les prioritats de l'actual Comissió Europea, de la Comissió de la senyora von der Leyen, és precisament l'enfortiment del pilar social europeu i que recull concretament també la necessitat de cuidar un tema tan important com és el maltractament de les persones majors. Pel que fa a l'àmbit del govern de les Illes Balears, ha estat un tema molt prioritari per nosaltres, històricament i ara. I això es fa palès amb diferents accions que anualment feim a través del Centre Balears Europa, en les que participam juntament amb altres unitats de govern i institucions per enfortir i defensar tots aquests interessos i drets d'aquest col·lectiu, i per altra banda amb la nostra acció de lobby, informació, divulgació que feim a través de la Direcció General de Relacions Exteriors. A tall d'exemple, el proppassat mes de febrer es va aprovar al Comitè de les Regions un dictamen precisament que tractava sobre l'envelliment actiu i saludable, on, a través de la nostra participació reglada en aquest òrgan de consulta, vàrem poder donar i construir. Sense ànim d'estendre'm molt més, només assenyalar que ha estat un tema molt prioritari per nosaltres i que ho continuarà sent en els propers anys. No només perquè tot indica que un 28% de la població europea serà població envellida d'aquí pocs anys i que aquesta és una taxa que anirà en augment, sinó sobretot perquè mai hem d'oblidar que hem de posar les persones al centre i sobretot quan parlam de projecte europeu, mai hem d'oblidar que són aquestes persones les que han permès que avui tinguem una comunitat de valors com és la Unió Europea.